Estem en un bar de Gràcia que es diu La Contra, i jo no hi havia anat mai. Tu, en Matu, tampoc, què? Tu tampoc, no? Estem amb Matu, que ja ha publicat el seu disc Llaços. Sí. Molt bé, no? Content o no? Jo molt content. Content i il·lusionat i molt bé. Quan el vas fer, aquest disc? A veure, té molt recorregut, les cançons són molt recents. A veure, escriure-les, les vaig escriure, jo crec que Golosina i Gormiti fa molts mesos les vaig escriure. Sí. Crec que l'estiu passat ja les tenia escrites. Les últimes han anat caient els últims mesos. O sigui, és una cosa que no és que hagi acabat fa molt de temps i ara hagi sortit, sí, sinó que ho he anat acabant i mira, ha sortit ara. Vale. I tenen una connexió entre elles? O sigui, tenies clar que les que sortien que tenies creades de fa temps tenien ja un tipus de so que enganxava bé amb les altres o no? O sigui, realment la relació que tenen entre totes ha anat sortint també. Mm-hmm. O sigui, no és que hagi buscat un concepte i hagi dit, mira, sí, a partir d'aquí treballem amb això. Han anat sortint les coses i al final sí que hi ha una àurea, un conjunt que, sí, que mola, que crec que té sentit. I té un so que actualment està funcionant moltíssim. Estem veient casos que de gent, no? Està sortint Dani Six, Iskit, Gosset. Hi ha un seguit d'artistes de l'escena que estan funcionant molt i tu també enganxes molt en aquest rotllo, no? No? Vull dir, no ho trobes? Sí, jo crec que sí, que som uns quants que estem sonant bastant semblant, sí, però bueno, que això tampoc tanca portes a fer altres no, coses, no, tinc bastantes ganes. I després que a més també podeu treballar uns amb els altres, de fet. Exacte. Tu et veiem també amb molts d'ells. Sí, sí. En aquest disc també tenim, per exemple, el Xavi Coca, no? Sí. Vull dir que dels Tiets. Com ha estat això d'ajuntar-te amb totes aquestes col·laboracions, aquests productors que trobem en el disc? Bueno, amb el Dani Lizkit sí que sí, ens coneixem de l'estiu i hem treballat en molts temes ja i és com... Va ser fàcil, no? Sí, una cosa més. Amb el Callagher, pues, ens vam trobar un dia de festa per allà a Mataró, pel polígon, millor, i ens havíem conegut ja abans a les Santrash, sí, i llavors vam tornar a parlar i vam dir, va, anem a fer alguna cosa, i al cap d'una setmana es vam quedar. O sigui, ens vam trobar de festa i vam decidir... És el millor, no?, quan et trobes de festa, la manera de tancar negocis i tal. No ho crec. Ah, vale, això t'anava a dir. No ho crec. Això t'anava a dir. Et deus haver trobat amb casos de tot, no? Gent que ha funcionat fent tossis de negocis, diguem-ne, de festa i amb una mica d'alcohol per sobre. Clar. I altres que funcionen i altres però, que no. Però, bueno, potser si no hi hagués hagut alcohol a sobre no haguéssim dit res. Ara, perquè a tu et costa dir les coses? Ets dels tímids o com ets tu? A mi al principi em costa, però deixa'm anar després. Vale, vale. Quantes necessites per deixar-te anar? No, poquetes. Poquetes, amb un xupito amb ja... Amb tres birres ja. Amb tres birres? Amb tres birres, bueno, ja. Molt bé, molt bé. Escolta, a totes aquestes cançons estan ja al mercat. Algunes ja les havíem pogut escoltar abans. La gent que t'ha pogut escoltar i que ha escoltat ara les cançons del disc, bueno, acaba de sortir fa molt poc, per tant, tampoc potser les que no havien sortit no hi ha hagut encara el temps del feedback, però les que ja havien sortit, que la rebuda, no?, per un artista, sí, que... Vull dir, tothom m'està parlant molt bé de tu. Fa temps que em parlen molt bé de tu. Jo tinc bones sensacions. Oi? O sigui, tampoc és que la cosa sigui increïblement tal, però... Jo tinc molt bones sensacions, la gent que m'escolta doncs, em diu coses positives i no sé, i els artistes content. També, els artistes sí, també, perquè molta gent dels que hem parlat nosaltres deia, has d'entrevistar en Matu. Jo dic, bueno, vale, ja l'entrevistarem, però espero que tregui el disco. I és això, no?, que estàs caient molt bé o fas alguna cosa que l'has de fotre molt bé, a part sí, de les tres cerveses, alguna cosa no de fer sé, bé? No sé ben bé què és, Home, però... penso que el talent deus tenir, si no, no dirien això, no? Bueno, no, sí, jo ho agraeixo molt, estic content, sí, sí. Sí, sí. Escolta, en directe, què? On et podrem veure? On tenim, a part d'avui, suposo que faràs alguna cosa aquí a la contra, no? Sí, que alguna cosa cantaré. Vale. A la festa major de Premià de Mar, sí, al meu poble, sí, el dia 13 de juliol... Què està passant amb el Maresme? No què sé, què està passant amb el Maresme? M'estan ahir vaig molt, parlar això, amb la Dixit Trapella, que també li dic, hòstia, últimament... El és de Premià, també. Ah, mira, doncs tothom no del Maresme... No he parlat mai amb ella. No has parlat amb ella? I som al mateix poble. Com és possible això? Que és molt gran Premià. Quanta gent hi ha a Premià de Mar? És molt dens, Premià. Hi ha és molta dens. Densitat de població. Ah, pensava que li agradava la gent música dens. Pensava dir... No. No ho sé, dic igual... Podria ser. No ho sabem, això tampoc. Sap, no has anat un per un a tots els habitants a preguntar-los no, si són més de dens o d'urbana. Mira, els meus col·legues. Els teus col·legues, que vinguin. Veniu. Els col·legues, però aquests també toquen vale, una cosa. Ells dos són els presentadors d'avui. Ah, hi ha presentadors avui. Sí. A veure, veniu. Els presentadors. Per què avui? Què tal, senyor Marc? Pol. Què tal? Pol. Té, agafeu. A veure, expliqueu una mica com l'acte d'avui, què fareu? Què heu de presentar vosaltres? Com sortiu a plano, si pot ser? Mireu que sortirem, posteu-vos. Bueno, venim a presentar l'EP del Mateu, sí, del Matu. Mini-àlbum. Sí? Encara hem d'acabar de parlar algunes cosetes, però... Sí. Però... Sona... Heu escoltat o no? Sí. Algunes cosetes hem escoltat, sí. Vale, vale. I de què us coneixeu? De tota la vida de Premià? Sou de Premià, també? Som, ens conec... Bueno, jo el conec de l'Esplai. Oi. És monitor... Ai. Som monitors. No hem tocat aquest tema de l'Esplai, l'hauríem de tocar també, perquè tan bàsics ho he convidat tu. No, vull sí. Dir...
Mireu que surti en plano, perquè tanta gent, no hi comptava que hi hauria tanta gent aquí ara. Jo el coneixo de batxillerat. Sí, ens vam conèixer de batxillerat. Sí. Molt bé. I escolta, vosaltres teniu experiència com a presentadors, per què els has agafat? A part de perquè us coneixeu. Perquè són... Tenen gràcia o no? Tenen moderns. Se'ls nota la cara. Se'n nota la cara. Se'n nota la cara que tenen gràcia. I aquest parell d'aquí, què fan? Els DJs. De després. Veniu, veniu. Molt bé, que vinguin els DJs també. DJs, veniu, veniu, veniu. Els volem tots, els volem tots. Molt bé, què fareu vosaltres? Com et dius tu? Jo em dic José. José, i tu? Oriol. Oriol, molt bé. Vosaltres dos? Sí. Rematareu una mica la festa després de la presentació? Sí, la jugada. Sí, també... Molt bé. Animarem una miqueta. Molt bé, què fareu? Què punxareu? Què tocareu? Bueno, una mica de tot. Per animar a la gent que hi hagi. Molt bé. Havíeu vingut mai aquí a la Contra o no? No. Mai. Primer cop. Però té bona pinta, té bona pinta. Té bona pinta, sí. Escolta, però vosaltres, a part d'aquí, per allà al Maresme, també punxeu? Esteu amb... Sí, que sí que estic pinxant. Al club? Bueno, al club alguna vegada, i sí. I per allà amb xiringuitos i coses. Jo, menys professional, encara estic aprenent, però bueno, anem fent. Molt bé. Escolta, està molt bé això, que en Mato hagi portat tota la... A la colla. Tota la colla. Tu vosaltres també sou de l'esplai o no? Sí, sí, jo sí. Jo el conec perquè sóc el seu tècnic també, el seu tècnic per fer concerts i tal. Ah, molt bé, molt bé. Està molt bé això, ets amb tot l'equip, molt professional, està molt bé això, m'agrada molt això. Te'ls emportaràs a tot arreu, a tots els bolos, aquest de l'Ajuntament que comentaves? El Xeli sí, el Xeli ve tot arreu amb mi ara, els concerts. Dels concerts, vull dir, no te l'emportes, si tens una cita amb una noia no ve, no? No, bueno, si vols pots venir, però... Jo sempre estic... Se l'emporta tot arreu, dic, a veure, sí, vull dir, de vegades s'ha de vigilar això. Vosaltres dos, com a presentadors, veniu cap aquí, altre cop, el Zipi Zape, del Maresme. El Pau i el Pol. També sí, aquests noms, déu-n'hi-do. Us confonen, de vegades, amb el nom, això, Pau i Pol, teniu problemes o no? A sobre ens assemblem una mica, eh? Sí, una miqueta, ulls blaus... Sí, molt, molt, s'assembla molt. Et deus posar la gorra tu per diferenciar-te una mica, no? Sí, me l'he posat per diferenciar-me, perquè si no la gent em diria Pau, ell li diria en Pol i no toca. Et molesta que et diguin el nom que no és o no? A mi m'agrada que em confonguin amb ell. Jo a vegades m'he hagut de barallar, molt fort. No, és que tinc una amic que es diu Pol i no suporta que li diguin Pau, per això ho deia. Home, si ho diuen repetidament és en plan... Vale, dius no. Però no passa. Aprèn-te el nom, no? Potser ja toca, no? Sí, però... I a l'esplai què, els nens? Us diuen bé el nom? Tant de bo ell treballés a l'esplai. Perquè tu tens cara d'esplai. Què vas, al cau, tu? No, jo en ningú lloc. On vas, tu, amb la teva vida? Què fas, tu, al cap de setmana, a part de fumar porros? Què fas? Jo faig contingut audiovisual. Ell fa... Fa contingut audiovisual? Ell fa màgia. Què fas, tu? Màgia? A la plataforma TikTok faig màgia. Tens un canal de TikTok i fas coses? Sí, faig coses. Fa coses, eh? Bueno... Com et dius, tu, a TikTok? Rosito. Ui, quin perill. Rosito, vull dir, no sé quins hi trobarem allà. Vull dir, no hi cliqueu. Per si de cas, millor no clicar, no? Vull dir, no. No entraria, eh? Quin tipus de màgia fas? Nada, d'humor. Sobretot amb la música també, però humor. Ah, tu també fas coses... Bueno, estem entrevistant en Mato, vull dir, això aquí estem entrevistant a tothom menys amb ell. Vull dir, és com una mica... Val. Sí. Alguna cosa més, tu, de com ho presentareu, això? Feu un petit exemple de com ho fareu. Jo et faria un exemple, però és que seria el primer exemple que faríem... Endavant, ara és el moment, però no heu fet proves, això... Potser serà improvisat. Ho decidirem ara, és que... Potser surt quan ho improvises. És que no hem fet... Més o menys tenim plantejat el guió, però tot serà improvisat. No, és que ni el guió, probablement. Però farem màgia i el millor és que presentarem l'àlbum del Mac, en Mateu. En Mato. Molt bé. Sempre... Venim a fer show. Com li dieu vosaltres? En Mato? Mateu? Mateu? Matúfal? Matuqueque? Matulipa? Matulipa, bueno, veig que té molts noms, no? Sí. Molt bé. Segur que li fa molta il·lusió, no? Sí, jo crec que sí. Molt bé. És molt bona. És un dia especial per tots, la veritat. Que torni. Escolteu, està molt bé tota aquesta gent. Espero que te'ls emportis a tot arreu. Vine cap aquí, els presentadors, aquests estrella que has portat. No és habitual, això, que hi hagi una presentació. Però avui quin tipus de format és, això? Què feu? És listening party? Què és això? Realment és listening i alguna cosa cantaré, però la majoria serà... Vale, perquè quan vas a una listening party, normalment és això, no? Poses el disc i el comentes una mica. Sí, i posaré els videoclips, els visualizers i tal, el tràiler, el Xeli punxarà una mica. Molt bé. Parlarem pel mig, farem bromes. Mira, entraran així. Veig que està embarassat ja, molt bé. No, fantàstics ets dos, vull dir, un xou, seguiu-los a TikTok, el seu talent. Mira'l. Yeah, molt bé. No hi ha alcohol pel mig, són així, no? Al principi? Sí, t'ho juro. Molt bé, són així. Tota aquesta gent del Maresme, tota aquesta gent? De Premià, tots. Tots de Premià? Tots de Premià. I ningú coneix la DJ Trapella? Algú ha parlat... No, el José sí, el Xeri sí. Ah, tu sí, no? Sí. Molt bé.
Doncs, no sé, a part d'aquest concert, quin dia és, dels Oriol? El dia 13 de juliol. 13 de juliol. Premià, també. Sí, molt bé. Premià de Mar. Molt bé. Festa sí, perquè n'hi ha dos de Premià, que no s'equivoquin. Sí, Premià de Mar millor, tenim mar. No, sí, esclar, sí, però sí. La teva muntanya també. Hi ha esquirols, sí, no? Sí, però bueno. Però sou, sí, sou... No hi aneu, Premià de Dalt. No, sí, sí que aneu. Tens tirades, sí, sí. Hi ha bon rotllo. Sí. No hi ha mal rotllo amb això. Jo no noto gaire no. Pique, no. Vale, vale. No. Molt bé. Bueno, ara us esteu perdent aquí uns salts i unes coses que no... Sortireu a videoclips d'ell o alguna cosa? Sí, el Pau surt a Cadaqués, ja. Ah, home, doncs m'hi fixaré bé, m'hi fixaré bé, a veure si... I a La Trampa també surten tots. Sí? I en Una Llàrima el Pol també surt, vale. Ara tu també, surten a molts. Està molt bé que faci sortir el col·legio. Això ens agrada, això ens agrada, que no agafin actors... No, però els agrada també. Ja noto que els agrada això de xupar càmera, sí, sí, sí. I a mi m'agrada també que els agrada. A tu t'agrada, clar que sí, molt bé. Doncs que segueixis així, que segueixis amb la gent de tota la vida, no? Clar que sí. Molt bé. Doncs res, escolta, un plaer parlar amb tu. Igualment. Enhorabona per les cançons del disc. Presentació, vam dir, a Premià el 13 de juliol i després el que vingui, no? Clar que sí. Et veurem abans, et podem veure algun lloc abans o hem d'esperar fins al 13 de juliol? No tens res més, aquí abans? L'1 de juny també canto a Premià, també una altra cosa. Veus a Premià? I aquests dos també, qui són aquests dos? A veure. A veure. Qui són vosaltres dos? Veniu. Vosaltres també veniu a la presentació o no? Quina presentació? D'en Matu. Què, és el nou jugador del Barça? No. Digues? És el nou jugador del Barça? No. No, més malament no ho pot fer el Barça. Vosaltres d'on veniu? Ah, de Sabadell. Des de Sabadell, però veniu aquí pel concert, o no? Sí, esclar. No tens idea de qui canta, no? Jo estic amb el Gin Tònic, vindré després. Aquestes hores ja estàs amb el Gin Tònic? Déu-n'hi-do, aneu forts a Sabadell, aneu forts. És perquè el marmo una mica, saps? Molt bé. Doncs, no sé, quina és la cançó que t'agrada més d'en Matu? D'en Matu? M'agrada molt els temes que té de reggaeton, que està més sentimental, m'agrada molt. Sí, molt bé. Veig que te l'has escoltat atentament. Doncs res, d'aquesta manera, com us dieu vosaltres, companys? Max. Dani. En Max i en Dani, que també faran una mica de performance aquí en aquesta presentació d'en Matu, eh? Sí, esclar, jo... Sí. Com es diu el que faci falta. Te'n recordes de com es diu a l'EP o no? A l'EP, sí. Llaços. Llaços? Molt bé! Com hi van aquests dos, eh? Amb un sintònic, molt bé. Doncs gràcies, companys, serrem el micro, que l'he de desinfectar. Vinga, perquè, gràcies, moltes gràcies. Adéu, companys, adéu.